Esports a punt. A València, a les Red Sticks, a la selecció espanyola d'hoquei herba, preparant-se per als reptes que venen enguany per davant. Avui comença al poliesportiu Verge del Carme Veteró el torneig internacional Ciutat de València amb entrada gratuïta per a qui vulgui assistir i veure hoquei d'alt nivell. Avui a les 4:30 jugaran Irlanda i els Països Baixos i demà serà el torn d'Espanya a les 12 contra Països Baixos i el divendres a les 11:30 contra Irlanda. Saludem a la capitana de les Red Sticks, Chantal Giner. Hola, Chantal. Hola, què tal? És important preparar-se a consciència per a la competició oficial perquè la selecció està vivint un canvi generacional amb moltes jugadores joves i amb veteranes que van retirant-se, com la valenciana Lola Riera. Com veus aquest relleu? Com definiries el moment actual de la selecció? Bé, estem en un moment una mica de formació. Després dels Jocs ho ha deixat, la veritat és que bastanta gent, i ara han entrat moltes nenes molt joves, amb moltes ganes, i bueno, ara els partits ens serviran una mica per mirar en quin nivell estem nosaltres enfront a les altres seleccions. Enguany teniu per davant dos compromisos internacionals, com són la Pro League, que comença en uns dies, i el Campionat d'Europa. A què ha d'aspirar l'equip, la selecció, en estos dos cites? La Pro League és un torneig molt important a nivell internacional i bé, aquest és el primer any que el juguem, i jo diria que l'objectiu de la selecció és no descendir, quedar entre els 9 primers llocs sense posar-nos un número en especial. Ja et dic, l'objectiu és mantenir la categoria. I a nivell de l'europeu doncs es veurà una mica conforme ho fem a la Pro League. Si a la Pro League podem estar en els llocs de davant, igual podríem parlar de guanyar semifinals. Chantal, parlant dels partits d'este torneig internacional Ciutat de València, per què no se ho haurien de perdre els amants de l'esport? Bé, primer de tot perquè juguem a un horari excepcional a les 11:30 del matí, que aquí a València s'està de conya amb un sol radiant, i perquè venen amb potències com Països Baixos, que és la millor potència a nivell internacional, que ens donarà molt joc, i crearem espectacle. I després també Irlanda, que està competint per l'any que ve entrar a la Pro League, i també ofereixen un nivell molt elevat, i bé, tot el que sigui esport femení s'ha de recolzar. Aquí a València crec que ho feu molt, i bueno, l'entrada és gratuïta, així que és perfecte per animar a la nostra selecció. Doncs ja ho sabeu, hoquei herba d'alt nivell ací a València des d'avui fins divendres. Gràcies per atendre, Chantal, i que vos vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Teica, el bon vending, els oferís la informació de l'esport femení. Ganamos todos. Juguen elles, guanyem tots.